De tu, el que més m'agrada és que siguin de carn. Que em pertanyis a mi i que, a més, existeixis. Llegiràs aquest vers talment qui es lliura a un orgasme infinit. Diràs, m'estima, i pensaràs, fins sempre. Comptarem amb la presència i els escrits d'uns quants creadors que són capaços de transformar la fantasia i la realitat en paraules provocadores. Els poemes i textos aquí seleccionats giren al voltant de l'amor i l'erotisme en tots els seus matisos. Comprovaran que els grans poetes catalans tenen ànima eròtica i els seus versos la traspuen. Vull concloure aquest darrer acte de Campos es Poesia 2016 donant les gràcies a totes les persones que ens acompanyen avui aquí. Gràcies i també a les que interpretaran i posaran música. Gràcies, com deia, per haver volgut ser aquí posant la veu i la música, per haver portat el temps i les ganes per dur a terme la representació que tot seguit veurem. Gràcies de tot cor als nostres cantants i músics Eva de Gara, Miquel Molet, Santiago Pérez i Maria Miró. I també als Ratxodes, Lourdes Clar, Francisca Font, Madalena Joan, Maria Jesús Mas, Toni Noguera, Pere Rius i Antònia Aina Roig. I també a Pere Brines, per l'instal·lació del so i el fotògraf Guillem Moranta. I també, evidentment, en Joan Pomar per haver ajudat i coordinat juntament amb un primer aquells Campos es Poesia 2016. I evidentment a tots vosaltres per acompanyar-nos. Anem a començar l'acte i salut i versos per tothom. Intentaren ferir-me, m'han ferit. Els que em dolgueren, repinyaren l'amor, el m'esgrillaren, i els pirats, de llum blau mai entelat, alegria de les alegries.
caurà amb el temps, potser, el meu vers alegre sobre vosaltres, pares, fills, parella. O pot ser la tristesa nua, jo el llanç madur a totes les voreres, perquè temi el verdet que s'acosta i el rovell, que a poc es mica el ferro estèril. S'estimar, saberen la urgència del sexe. Com les venes poden en un moment omplir-se d'aigua a l'obra, de sol d'estiu, de peixos saltadors. Les noces foren de pinyol vermell. Tenen un fill notari a la península i una filla amb bromes. Són gent d'allò que en diuen respectable. Miren els anys, el cel, les hores cerques, el rellotge i la pols. Caminen, callen. Et diré que t'estim a les 5 de la tarda, quan els àngels com dormen amb les ales plegades pel pollangres del parc. Pensaré que t'estim en estar-nos besant, a cot sense, certíssims, dins la cambra silent, en punt, en miquelada, aquí de sant món que ignorància existeix. I passaré les tardes, si torna la tristesa, buidant calaixos plans, te diré que t'estim. Mai vaig ser caçador. M'agrada venir a viniguarda amb tu, per veure córrer els cants o fer cantar perdius. Quan tornàvem a l'or, caminant, tirant fora, sentíem tocar les campanes. El món era alegre i segur, perquè andava sa mà, el camí de sa vida. Quan el sol, que era magre, es fonia d'un pot buit, tu abraçaves ma mare i amb llest animós li somreies. Maria, tot ho aclarirà. I ell ho va aclarir tot. I van créixer feliços. Mos vas fer menorquins. I en l'exemple dels fets mos vas dir i ensenyar que hem de ser bona gent. Són els fills i les filles dels anhels que la vida té d'ella mateixa. Són els fills del nostre amor de pares. Venen a través de nosaltres. Però no de nosaltres. I encara que visquin en nosaltres, no ens pertanyen. Podem esforçar-nos en ser com ells, però no intentéssim fer-los com nosaltres. Perquè la vida no va cap enrere, ni s'atura a l'ahir. Però podem mostrar-los un bon exemple de vida. Adolescent que passes. Adolescent que passes i en recordes allò que jo vaig ser. No pensis que te'n vejo la vivesa dels ulls, ni aquesta lluentor que fa el vent, tibant damunt del múscul, ni aquesta anar i venir inquiet, àgil, veloç, ni la cremor que sents quan poses el teu cos a fredonar. Tot això, tant me fa. Saps que t'envejo jo, només, petit Déu jove, l'embosta d'il·lusió que durs entre les mans. No és que ronquis, ni que facis pudor de boig o de sa por. No és que em fotis crits de dies, ni cot de nits. És que respires, nano, és que respires. Thank you.
poemes sensuals. El teu bes dins el meu bes, àgil amor, com el vent de la mà que desespera, la clau confusa en què el prenen els braços interrogants. Si jo pogués recolzar una galta a la fredor d'un andatge escasser, estic ben segura que la fi guariria, ja que tot el mal em ve d'aquesta febre.